Hola, jo em dic Alba Rie i estic de resident a la Roca Umbert fent el projecte Gatzara. L'autonomia de l'alegria es troba en un cos orquestra. Em dedico a les arts escèniques, la performance i també canto. I per això, no?, del cos orquestra. Doncs Gatzara és el meu primer solo escènic i en ell investigo i desmunto les divas contemporànies perquè crec sincerament que ens afecten molt en la manera d'estar i de relacionar-nos tant a nivell musical, a nivell de comportament i en manera d'estar. I per fer-ho estic fent un desplaçament escènic que parla del cos orquestra, un cos de sacrifici, un cos que entrena, un cos que pot cantar, un cos que pot ballar, un cos que té una presència i una manera d'estar diferent a l'escenari i per això m'acompanya l'humor, la música, el loop i el ritme. La vida dels artistes està travessada per molta precarietat i el fet de tenir un espai on poder estar i residir primer és un privilegi i l'altre fa que la concentració sigui molt més alta i puguis estar estirant del fil durant moltes hores. Tenir un espai obert, gran, on poder experimentar ajuda a que el pensament també s'expandeixi.